Bones, soc en Miquel, soc grup de suport del Xaraf i de l'Ibrahim. En primer lloc, us saludo des d'aquí, des de casa meva, des d'aquest confinament, i primer sincerar-me, no he fet mai una xerrada en viu, en directe, d'aquesta manera així telemàtica, i per tant no sé si acabarà de sortir bé, no sé si m'escolteu bé. En tot cas, si hi ha alguna cosa i m'ho podeu anar fent saber a través dels missatges, doncs us estaré agraït. En segon terme, m'agradaria agrair a la Forja per haver-nos convidat, per donar veu en aquest cas, que creiem que és un tema que hem d'abordar col·lectivament, perquè representa una mica, com el Xaraf i l'Ibrahim representaria una mica aquestes persones amb una vulnerabilitat afegida. Són dos joves de 18 anys que encara avui es troben en presó preventiva arran de les protestes per sentència que van haver-hi aquesta tardor passada. Jo m'he estructurat una xerrada una mica bastant senzilla i m'agrada ser bastant organitzat i he fet 6 punts. En un primer punt, de manera molt sintètica, us parlaré dels delictes que se'ls acusa i dels fets que se'ls acusa concretament. En un segon terme us volia parlar una mica de les ombres de dubte que genera aquest cas a nivell dels fets concrets que se'ls imputen. En un tercer punt us volia parlar breument sobre la postura que ha tingut la Generalitat de Catalunya en aquest cas, que crec que és important remarcar. Com a quart punt, abordar per què la decisió, o sigui, per què l'empresonament d'aquests joves és profundament racista. I en segon, la situació processal que actualment es troben, és a dir, en quin moment processal es troba el procés penal. I per últim punt, la seva situació personal actual i la situació de campanya. Llavors, si sembla, comencem pel primer, que serien els delictes pels quals s'acusa i els fets. En Xaraf i l'Ibrahim van ser detinguts la matinada del dimarts 17 d'octubre. Diguéssim que aquí a la ciutat de Girona va ser la primera nit que van haver-hi aldarulls aquí a la ciutat de Girona i van ser els primers detinguts. Ells van ser detinguts a la matinada, van ser posats a disposició policial i després el dimecres al matí van passar a disposició judicial. I d'aquí directament la jutge d'instrucció número 2 va decretar-ne la presó provisional. De quins delictes se'ls acusa? Són els delictes semblants que s'ha acusat a la majoria de persones que van detenir durant tots aquells dies, que en van ser centenars, com ja sabeu totes. Se'ls acusa concretament de desordres públics i atemptat. La diferència és que, com a molts joves que també van detenir aquell dia, se'ls acusa d'uns desordres i d'un atemptat a l'autoritat agreujat i de 2 delictes de lesions i de danys. M'agradaria fer aquí un petit incís a tall de reflexió que va més enllà del cas, que és que crec que des de la reforma del Codi Penal del 2015 estem tastant per primera vegada el que ha significat la modificació del Codi Penal en relació a l'atemptat a l'autoritat i als desordres públics. M'explico. Amb l'última reforma hi ha hagut un agreujament d'aquests tipus penals que permeten imposar unes penes molt més dures i crec, segurament ja s'havien fet servir abans, però que aquesta onada postsentència, que a la majoria de persones se'ls ha acusat per aquests delictes, ha sigut com la primera vegada que ens els trobem aplicant de manera sistemàtica. I és el que els ha permès, al Poder Judicial, és el que ha permès poder decretar unes presons provisionals en base a que els anys que se suposa que demanarà el Ministeri Fiscal a l'hora d'acusar són molt alts i justifica d'alguna manera aquesta pena tan gravosa. I és una diferència gran amb el que ens havíem trobat amb les ràtzies de detencions amb altres vagues generals anteriors, que aquests tipus penals no donaven un marc penològic tan alt
i no justificava, o costava més justificar una entrada de presó provisional. I d'alguna manera s'explica, per un cantó, el clima d'excepcionalitat que hi ha hagut un poder judicial que ha fet una conxorxa a l'hora de mirar de tallar d'arrel aquell moviment post-sentència que va pujar d'intensitat, i per un altre cantó el marc repressiu que li donava el Codi Penal i va permetre d'alguna manera aquesta ràtzia ultrarepressiva que va enviar molts joves, com ja sabeu, a la presó. Tornant, diguéssim, en els fets concrets que se'ls acusen, el Sharaf i l'Ibrahim se'ls acusa concretament de llançar una pedra en un furgó policial dels Mossos d'Esquadra que es trobaven en aquell moment en un operatiu de protecció a la comissaria de la Policia Nacional de Girona i res, segons els Mossos d'Esquadra, ells dos van llançar una pedra i va impactar dos Mossos d'Esquadra que estaven a dins, el pilot i el copilot, i els hi va provocar unes lesions. Aquí, ja enllaçant amb el segon punt, amb els fets controvertits o aquestes parts més fosques d'aquesta investigació policial, si se li pot dir investigació, és que comencen a aparèixer ombres de dubtes. La detenció del Sharaf i l'Ibrahim no es produeix in situ, en el moment dels fets. Es produeix entre mitja hora, en una franja entre mitja hora i després, bastant lluny dels fets, i el Sharaf i l'Ibrahim són aturats per una patrulla, i després sembla ser, com expliquen els investigadors, que l'únic mosso que presencia els fets allà a la Comissaria Nacional de Policia diu que sí, que els ha reconegut i que són ells. El que passa que aquí comencen ja a lligar poques coses, perquè aquest mosso, la descripció que passa, per exemple, d'en Sharaf, és que anava amb una sudadera de color blau, amb unes ratlles a les mànigues, amb unes ratlles blanques, i en Sharaf anava amb una sudadera de color vermell, per exemple. I també explica aquest mosso que els que llencen, diguéssim, aquesta pedra van encaputxats i no se'ls reconeix gaire, però al mateix temps no dubta gens en reconèixer en els dos joves. Ells sempre han negat fer aquests fets. Ells el primer que ens van dir era que no sabien què és el que feien allà, o sigui, allà a la presó, vull dir que no... Van ser uns joves que van ser tinguts allà in situ, que van passar una nit a calabossos, que el dia que se'ls va posar a jutjats els hi van posar un advocat d'ofici que tampoc coneixien, no se'ls va deixar fer la trucada preceptiva per trobar un advocat de confiança, tampoc ells coneixien cap advocat de confiança, i en tot cas després van ser traslladats directament a la presó. Però aquesta no és l'única cosa que no coincideix, que és la descripció de les dues persones que en principi porten a terme aquests fets, sinó que hi ha dues declaracions dels dos Mossos perjudicats, els dos Mossos que estaven dins de la furgona, que és que no lliguen per res i de fet fan una mica de vergonyeta. Per un cantó tenim un mosso que ens relata una història, si més no estranya, del comportament de la pedra que travessa el vidre de la furgoneta. Com tots i totes sabeu, les furgonetes d'antiavalots van amb reixes a les finestres, i aquest mosso diu que justament per una part petita que està desprotegida entra una pedra de grans dimensions, que comença ja aquí a haver-hi una contradicció, i que aquesta pedra fa una paraula que impacta en un primer terme en el braç del pilot, després rebota i li donen al cap, i del cap se'n va el que seria la lluna del cotxe de davant la lluna de davant de la furgoneta i trenca el vidre. Si estem parlant d'una pedra que hauria, suposo, de botar molt, on pica el braç d'un policia, rebota en el cap de l'altre i trenca el vidre de davant de la furgoneta. Òbviament és un relat que no s'aguanta per enlloc, però que de moment està servint de base suficient per mantenir a presó aquests dos joves. De fet, una altra cosa que sorprèn és que aquest policia, aquest antiavalot dels Mossos d'Esquadra, es presenta la declaració amb la pedra a la butxaca, per dir alguna cosa.
porta allà a la seu judicial la pedra. Com totes sabeu, doncs en tot cas si és aquesta la pedra que la furgoneta hauria d'haver-se quedat com una peça de convicció de la causa i no portar-la a sobre en seu judicial. I després la declaració del segon mosso tampoc dona gaire més llum en el cas, o en el sentit de que comença explicant que ha hagut de canviar de feina. Quan se li pregunta per què ha hagut de canviar de feina, ens diu que no, que simplement l'han traslladat de funcions, però parla també que, és a dir, perquè li fa molt mal un bíceps, però el parte mèdic diu que no, que on havia picat aquesta pedra era a l'avantbraç. Després sembla que li fa tant de mal, però no ha tornat a anar al metge més enllà de l'assistència mèdica facultativa que hi havia l'ambulància d'allà, ni segueix cap tipus de tractament ni res del que s'assembli. Per tant, unes accions policials molt febles que justifiquen zero l'empresonament d'aquests joves. És a dir, perquè es decreti una presó provisional es necessiten uns indicis molt i molt consistents, perquè, com sabeu, en el procés penal regeix la presumpció d'innocència de la persona investigada fins que no es demostri el contrari. Per tant, un empresonament d'alguna manera es considera que és avançar la pena abans que s'hagi demostrat que tu ets culpable. Llavors, hi ha uns indicis molt dèbils que fa que aquest cas considerem que sigui especialment gravós, no? per la manca de consistència. Arribant al tercer punt i resseguint el fil d'aquest paper que han tingut els Mossos d'Esquadra, destacar una mica el que seria el paper de la Generalitat de Catalunya, que jo a títol personal considero que és absolutament vergonyós, perquè no sé si us passa a vosaltres, però a mi em costa molt i cada dia em costa més suportar el doble discurs que es fa de cara a la galeria i el que realment acaben portant a terme amb la seva pràctica. En un primer terme, i això és una elucubració compartida amb altra gent, que òbviament no tinc dades, però sí que la vull compartir, que és compartir una sospita de que durant la nit de dimarts, com recordeu, aquesta setmana d'Aldarulls va durar això, una setmana, no? De dilluns a dissabte, si no recordo malament, o sobretot de dilluns a divendres, 5 dies. Doncs els primers dies, el primer dia va ser la part de l'aeroport, que va agafar molt per sorpresa, diguéssim, tant a Mossos d'Esquadra com a la Policia Nacional. El dimarts, que és la nit que en el Xaraf i l'Ibrahim se'ls deté, crec que aquella nit els Mossos d'Esquadra tenen ordres, o si més no, decideixen ells buscar perfils estereotipats busquen detenir perfils estereotipats, m'explico. Crec que les primeres detencions que es produeixen dimarts són totes de perfil àrab, per exemple. És a dir, crec, i a la roda de premsa posterior del dimecres sembla que hi ha un intent del conseller d'Interior, o potser no directament, però es comença a insinuar des de segons quins mitjans de comunicació que els qui fan els aldarulls són de fora, que no representen l'independentisme. I d'aquesta manera, si recordeu, veníem d'un estiu on hi havia hagut una campanya molt forta contra els menors no acompanyats, on els havien associat, com sempre, a la delinqüència, on havíem tingut episodis vergonyosos de veïns intentant fer fora centres de menors, i semblava que en un primer terme van intentar buscar perfils estereotipats, o a mi em dóna aquesta impressió. I el que passa és que després es van haver de rendir l'evidència, perquè després de dimarts va haver-hi un dimecres, un dijous, un divendres, on es va pujar un grau d'intensitat de lluita tan fort, i al final qui estava sortint al carrer eren diguéssim, els joves, els fills de tothom. Per tant, era impossible sostenir una mentida pública tan grossa, de que els que estaven provocant aldarulls eren gent vinguda de fora, eren els menes. Llavors, però sí que va haver-hi un primer intent. I a mi m'agradaria això, situar que el Xaraf i l'Ibrahim crec que són una mica víctimes d'aquest perfil estereotipat
aquesta estratègia en el principi de la Generalitat de Catalunya de dir que els violents no eren els independentistes sinó venien de fora i que després se'ls ensorra i canvien d'estratègia. I després, en segon terme, en relació a la Generalitat, que també és obligat dir, que és el fet aquest de que sempre estan d'acusació particular en aquests casos. És a dir, no només tenim el Ministeri Fiscal acusant, sinó que ens trobem un advocat pagat per la Generalitat, pagat per tots, on estem d'aquest cas i demanant les penes més altes o demanant també que es posi en presó provisional. I aquesta és una eterna batalla dels moviments socials que sempre hem recriminat a la Generalitat de Catalunya que es gastin els diners de tots per personar-se en causes que sempre tenen un rerefons de problemàtica social, és a dir, per què la Generalitat no s'estava personada, per exemple, amb el cas Palau, que eren diners de l'erari públic, té sentit, estem parlant de defraudar diner públic, doncs té sentit que la Generalitat de Catalunya preservi aquests diners i es presenti com a acusació particular. Ara bé, té molt poc sentit que es presenti com a acusació particular en aquests casos i ens la trobem sempre de cares. I això, reiteradament, ho hem anat demanant als diferents governs que hi ha hagut. Sempre se'ns ha dit que sí, que estudiarien les causes i mirarien de retirar-se, però ara la veritat no ho fan. I no ho fan pel simple motiu que en matèria criminal és igual al color polític, manen sempre els Mossos. I els Mossos tenen els seus sindicats que sempre pressionen que davant de... que en el moment que ells consideren que s'ha fet un atemptat a l'autoritat a un dels seus agents, la Generalitat de Catalunya ha de personar-se per demanar presó al presumpte delinqüent. I aquesta visió ultra mega corporativista i venjativa que tenen els Mossos, sembla que la Generalitat no sap dir-los que no. Llavors, a mi és una cosa que sempre em sorprèn i em decepciona que les decisions polítiques estiguin condicionades al parer d'un funcionari públic que l'únic que hauria de fer és rebre ordres. I en aquest sentit, doncs, tenim la Generalitat personada demanant, fent sang, diguéssim, en el procés, fent una acusació particular contra Charaf Ibrahim, però que no vull faltar la veritat, certament, doncs, diguéssim, per l'impacte mediàtic que ha tingut el cas o que se li ha pogut donar, és veritat que l'última apel·lació de la llibertat ha canviat de postura i va demanar-ne la llibertat sota fiança, que després el jutge no va concedir i va continuen avui encara empresonats. Per quart punt, el tema del racisme, de per què és una decisió racista. Perquè segurament us preguntareu totes, no? Amb uns indicis tan dèbils com és que en Charaf Ibrahim estan a la presó i per què no estan a la presó, o sigui, per què ells estan a la presó i en canvi han anat deixant anar els altres joves, que òbviament ens n'alegrem, només faltaria. Però com és aquesta diferència, si tenen aquests indicis tan dèbils? Doncs la diferència rau en una situació administrativa, X. O sigui, una situació administrativa que no és d'irregularitat perquè els dos joves tenen permís de residència, però el fet de considerar que els dos joves són no nacionals, això els pressuposa que tenen un risc de fuga afegit que justifica la pena de presó. Clar, diem que és una situació absolutament racista, però per diversos motius. Primer, perquè se'ls acaba culpant d'una situació que ells no volen, o sigui, que ells no escullen. Òbviament, al Charaf Ibrahim els agradaria poder obtenir la nacionalitat, però la llei d'estrangeria d'aquest país els marca uns temps i ells aquesta situació administrativa no la poden resoldre per ells sols. Per tant, aquest fet se'ls implica com un càstig en una situació on ells no escullen, ells no hi poden fer res. Després, el fet aquest afegit, és a dir, per què ser estranger a l'estat espanyol ha de significar com un plus diferencial que t'impliqui un càstig afegit.
I després, perquè al final, al cap i a la fi, és un tema, aquesta, la manca, no? Ells parlen d'una manca d'arrelament. Està fonamentat, o sigui, es pot explicar de manera... O sigui, ells poden buscar moltes argumentacions jurídiques, però en el fons està mancat de fet, perquè només és un tema administratiu. No és que em vulgui repetir, però només és un tema administratiu, perquè no es fa realment no miren la vida d'aquests joves. Aquests joves han passat un temps en el circuit de protecció d'infància. Aquests joves estan cursant estudis. Aquests joves tenen tots els seus amics aquí. I sobretot, aquests joves s'han jugat pell per venir aquí. Per tant, segurament ells tenen encara menys motius per voler fugir d'un lloc on han vingut arriscant la pell. Per tant, és una transgiversació, o sigui, es transgiversa totalment la situació d'aquests joves i se li dona un component negatiu que nosaltres considerem que és eminentment racista. I a la roda de premsa un company meu li deia, diguéssim, a la jutge d'instrucció que havia decretat a la presó, dient aquesta manca d'arrelament, li venia a dir que segurament la que li falta arrelament és ella. I estic absolutament d'acord, perquè aquesta jutge d'instrucció porta diversos anys sent titular d'aquest jutjat, del número 2, i encara no ha tingut ovaris de fer una interlocutòria en català. En canvi, amb l'Ibrahim, que porta una mica més d'un any, jo m'hi comunico en català. Llavors no sé quina manca d'arrelament estem parlant. Nosaltres sí que considerem que la manca d'arrelament la té, diguéssim, el Poder Judicial, els seus titulars. En canvi, aquests joves són veïns de Girona i d'arrelats ho estan una estona, i aunque no ho estiguessin tampoc justificaria perquè ells han de tenir aquest doble càstig. Anant massa ràpid, jo crec que a vegades m'embalo i no estic ni controlant l'hora, perdoneu. Bé, com a cinquè punt, parlar-vos bàsicament de la situació que es troba el procés penal avui en dia, dir-vos que la defensa d'en Sharaf el-Ibrahim, Benet Salellas, o sigui, en aquest cas s'ha demanat la llibertat fins a 3 vegades. No? S'ha demanat una vegada a la jutge d'instrucció, en aquest cas per l'advocat d'ofici, 2 vegades s'ha demanat en apel·lació. Dir-vos també que hi ha hagut que també en aquest sentit hi ha hagut mala sort en el repartiment del cas, perquè el cas l'instrueix la jutge d'instrucció número 2, que és una jutja dura que estava de guàrdia durant tota aquella setmana del Darulls, i a l'Audiència Provincial ha anat a una secció que no és gaire, diguéssim, pro reo ni té una mirada social gaire desenvolupada, i inclús han fet 2 vistes demanant la seva llibertat i mai ha sigut concedida per l'argument aquest que venia ara criticant sobre la manca d'arrelament. Llavors es va voler, diguéssim, intentar que aquest sumari es tanqués ràpid perquè hi hagués un judici, o perquè hi hagués el judici ja i poder defensar la seva innocència. Però aquí també ha sigut sorpresa de la vida. La jutge d'instrucció va decidir que s'havien de practicar més diligències, inclús s'havien de practicar diligències d'investigació sobre fets que havien passat quan ells estaven a la presó, perquè han intentat fer, d'alguna manera, en tots aquests casos, han intentat fer en tots aquests casos post-sentència, han intentat fer un pack i acaben imputant fets a persones que no han participat, o sigui, i fan diligències prospectives i diligències generals per casos que, com totes sabeu, el dret penal és concret, o sigui que hem de jutjar per allò que has fet, no per el que ha fet la col·lectivitat o en tot cas això. Llavors, nosaltres vam intentar demanar
o sigui, la defensa va demanar això, no? que s'anés ja a judici oral i van demanar més diligències i l'única cosa bona que ha pogut donar aquest Covid-19 és que sembla que ara sí que han tancat el sumari i s'estaria pendent ara actualment que el Ministeri Fiscal fes l'acusació que vulgui fer i la Generalitat i tot plegat. Per tant, diguéssim, estem a l'espera d'aquesta petició, d'aquesta acusació que han de formular la Fiscalia i després assenyalar judici. De totes maneres, no l'esperem, diguéssim, pel mes que ve, el judici, però bé. Com a situació actual, com us he dit, estan en situació de presó preventiva al centre penitenciari Puig de les Basses, estan en el mòdul de joves. M'agradaria remarcar que el Saraf i l'Ibrahim tenen 18 anys. És a dir, són joves que l'Ibrahim encara estava en el circuit de protecció d'infància de més de 18 anys, en Saraf no, però hi havia estat també a la de Gaia, però a mi una de les coses que em va sobtar més quan els vam anar a veure per primera vegada és que estava parlant amb nens. O sigui, tenen 18 anys i aquest any en faran 19 i els hi va costar, o sigui, els hi sobtava, o sigui, no acabaven d'entendre res. Són dos joves que fa poc més d'un any que estaven a Catalunya, no coneixien, diguéssim, la realitat d'aquest conflicte, els hi venia de nou i no acabaven d'entendre que és ni la reacció del poder judicial ni la reacció de tothom, i llavors estaven bastant perduts. També era una de les coses que els preocupava bastant era que la seva família no s'enterés. Us podeu fer el càrrec segurament del que és, o no, segurament no ens podem fer el càrrec del que és marxar de casa teva, siguin menor d'edat, emprendre una aventura com aquesta, exposar la teva vida, passar pel circuit d'infància, en aquest cas d'aquí de Catalunya, prèviament passar per Andalusia o per molts llocs i en principi per buscar un futur millor i tot plegat i acabar a la presó i això ja explicar-li als pares, no? Era un tema que era complex d'abordar perquè realment és un tema que els preocupava molt, no? El fet de preocupar els seus pares. Temps al temps s'ha pogut anar treballant, la seva família ho saben, hi ha coordinació, ells poden parlar també amb els seus pares des de la presó, i que era un tema que s'havia d'abordar. També el tema de fer-los entendre de quina era la situació i el fet de polititzar el cas i de poder-lo explicar també va costar. Per això segurament tampoc va ser ipso facto que es fes públic un grup de suport, tot i que des del principi, des que ens vam assabentar, vam estar-hi treballant, no? Però des que ens vam assabentar i vam començar a treballar amb els joves i començar-nos a acostar amb ells, penseu que no els coneixíem tampoc, doncs vam tardar un temps per anar a respectar els seus tempos, no? És a dir, de prendre consciència de què estaven fent allà, de quina situació es trobaven i així. Llavors, aquí un company em pregunta com estan ells anímicament i jo diria que és una mica un tobogan, una mica més que un tobogan, una muntanya russa. Jo hi ha dies que els he anat a veure i els he vist bé, també depèn de la persona que els va veure, depèn de si parlen amb els advocats. Jo els últims cops que els vaig veure més tranquils i sobretot que sap greu, però al final acaba sent important, com una resignació, que és lletja la paraula, però una mica com una acceptació, diguéssim, de que ja saben que fins que no hi hagi el judici es quedaran allà. I això, sí que van ser moments durs, per
exemple, en Sharaf i l'Ibrahim doncs, van compartir mòdul doncs, amb dos presos polítics més en preventiva que vam tenir aquí a Girona, que es deien en Robert Llach i en Pau Sánchez, que també van ser posats en presó en preventiva, però clar, ells van sortir i amb una gran alegria, i aquí a Girona ho vam celebrar moltíssim, i l'única diferència de que ells sortissin i els altres no va ser aquest tema de la nacionalitat, de que en Sharaf i l'Ibrahim són considerats estrangers per la llei d'estrangeria espanyola, i en Robert i en Pau, quan va ser revisat el seu cas, diguéssim, en apel·lació, doncs van trobar que no hi havia risc de fugida, els seus indicis també eren dèbils i també els van fer fora. Llavors, aquest contrast de veure que van sortint els altres presos en preventiva de tot aquest tema post-sentència, els ha provocat això, els i baixos. Però ara, l'últim cop que els vam anar a veure, vaig parlar amb l'Ibrahim i el vaig veure, no sé, més tranquil, més sossegat. Estaven preocupats pel tema de la Covid-19, suposo com tots els presos, com tots els presos, una preocupació. I llavors, més enllà de la seva situació actual, que és aquesta, així a nivell de campanya, el que hem procurat fer doncs, és com aquesta xerrada, doncs, mirar de fer-ne un altaveu, d'explicar el cas, demanar reiteradament que la gent escrigui en els presos. Ja sabeu que això és una cosa que agrada. Ells al principi vam tardar en demanar a la gent que escrivís cartes, i és una cosa que ells al principi els hi sobtava molt, no? Perquè els hi sobtava i els emocionava, no? Recuerdo de parlar amb el Sharaf y digo, ostras, Miquel, he recibido 20 cartas esta semana, ¿no? Y tú de ella, y le dije, ¿pero eso qué? ¿Te agrada? De sí, pero creo que no sabré responder. Bueno, pues respon o no responguis, però en tot cas, si t'ha de rebre cartes, doncs endavant. Crec que l'Ibrahim sí que s'ha atrevit més a respondre a cartes, però és una cosa que és xula per fer. També llenço com a proposta, vull dir, si envieu dins de les cartes així una mica, si els envieu alguns sellos internacionals perquè puguin enviar cartes al Marroc, també els hi facilitareu. Nosaltres els hi posem diners del peculi, perquè tinguin diners a dins de la presó, però bueno, petits gestos que ells agraeixen i que sí que els motiva aquest fet. Després també, com a punt gros de campanya, sí que estàvem preparant amb Òmnium Cultural, o sigui, estàvem preparant tots els col·lectius, els moviments socials aquí a Girona, des de la Forja Jovent fins a Endavant, l'Ateneu Popular, la CUP, tots els col·lectius, moviments socials de Girona, a partir de totes aquestes detencions, hem mirat de treballar amb una coordinació antirepressiva. I si bé cada organització fa campanyes individuals, diguéssim, de les persones que estan patint la repressió arran d'aquest procés, mirem d'abordar-ho col·lectivament i de donar un cable uns als altres, i amb el tema del Sharaf i l'Ibrahim, doncs d'alguna manera tothom es fa responsable. I juntament tots aquests col·lectius amb Òmnium estan treballant amb un acte que volíem que fos molt gros, molt transversal, i la Covid-19 doncs l'ha aixafat, i estem una mica a l'espera de veure si quan s'acabi aquest confinament, però suposo que n'hi ha per llarg, no sé si tant el confinament, però sigui en tot cas la celebració d'aquests tipus d'actes, si el podem recuperar, perquè creiem que és important fer coses grosses i transversals i una campanya potent per a aquests joves. Per a aquests joves concretament, perquè s'ho mereixen, sobretot, però també perquè creiem que és important fer-ne escola d'això. A mi personalment
jo crec que ens ha passat a totes col·lectivament, ens ha fet o fa una mica de mal i una mica de vergonya col·lectiva quan veiem que les úniques persones que no han generat grup de suport han sigut les persones que estaven racialitzades, o sigui, les persones estrangeres o racialitzades. O sigui, has anat veient com de tots aquests presos preventius s'anaven fent grups de suport, però en canvi les persones que no tenien, diguéssim, aquesta xarxa, tot plegat, s'anaven quedant soles i justament eren les que a sobre es quedaven, diguéssim, en presó preventiva, no? Llavors, crec que és una escola d'antiracisme poder oferir un grup de suport en aquests joves i evidenciar que la lluita antiracista ens interpel·la a tots, que és una cosa transversal, la lluita antiracista, la lluita antirepressiva en aquest sentit, que van de la mà, i creiem això, que ha de ser un cas d'èxit i en aquest sentit, doncs, per això considerem també important fer-li un seguiment gran a aquest cas i animem a fer-ho i a replicar-ho en altres punts del territori. I jo, per mi, no tinc res més a afegir. Llavors, si em voleu escriure alguna pregunta, doncs, si la sé contestar, doncs ho faré com bonament pugui. I si no, us deixaré i us desitjaré bona nit i que tingueu bon sopar. Estava llegint una resposta, és que perdoneu, és que em costa fer dues coses alhora i no sabia parlar i llegir alhora. Em preguntaven si amb les mesures del Covid-19, si hi ha peculi, si ha canviat de mòdul, si estan junts. Bé, no sé ben bé quines mesures. Quan hi vaig anar, clar, en el centre penitenciari Puig de les Basses hi ha una cosa una mica estranya, que el mòdul de joves i el mòdul de gent que té permisos penitenciaris està junt. I això, clar, això en aquest cas el Covid-19 provoca un perill, perquè la gent que està de permisos té més facilitat, en aquest cas de la pandèmia, de contagiar-se. Què ha passat? Crec que una mica abans, uns dies abans que comencés el confinament, o sigui l'estat d'alarma, havien començat a anul·lar els permisos, però com totes sabeu, aquest virus ha anat rulant i llavors, clar, tampoc s'acaba de saber les entrades, sortides, qui estava infectat, qui no. L'Ibrahim, vaig anar al principi de l'estat d'alarma a veure'l i em va dir que els traslladarien, que els canviarien amb aquest mòdul de permisos i això, no sé ben bé com ha anat. Sí, el que estaven bastant preocupats també era, diguéssim, que semblava que no hi havia... No sé, tot això potser ha canviat, per tant no vull estar aquí donant com dades falses, però sí que els provocava com por, diguéssim, els meus ingressos, perquè la gent el Poder Judicial, o sigui, el dret penal continua la seva marxa i aquí la gent està entrant a presó. Per tant, aquesta persona que entra nova doncs sí pot estar infectada. Sembla, l'altre dia vaig llegir que hi havia un parell de funcionaris infectats, persones que els hi han fet testos, suposo que els presos no. I llavors s'han parat, diguéssim, els permisos, però ells estaven en preventiva i per tant no tenien permisos. S'han parat els vis-a-vis, els personals, els de cara a cara. De moment crec que es permeten les comunicacions, que són a través del vidre, i el peculi, òbviament, es pot anar a donar. Aquí tinc una altra pregunta de si van haver-hi abusos policials en la seva detenció i aquelles primeres hores. De la mateixa manera que no tinc, o sigui que sí que vam tenir constància que en un dels detinguts, en el Pau Sánchez, sí que va rebre molt d'abús policial i se li va fer mal durant la detenció, amb molt mala llet. Amb el Zaref i l'Ibrahim crec que no. O sigui, el que sí que van haver-hi van ser, diguéssim, irregularitats amb la seva detenció, en el sentit que un cop van passar a disposició policial, els van portar a comissaria, doncs crec que és
directament es va trucar a l'advocat d'ofici sense oferir-los a ells si tenien algun advocat de confiança. Dubto moltíssim que se li traduïssin com marcar la llei d'enjudiciament criminal als drets, però així com que els peguessin o això crec que no. Això crec que no va haver-hi. Els abusos policials que no és per trencar a favor una llança als Mossos, perquè com us he explicat s'han portat com uns autèntics porcs en aquest cas i en molts altres, però els abusos que vam reportar més durant les detencions en aquells dies van ser de la Policia Nacional, sobretot. No sé si teniu alguna altra pregunta, no sé, espero que m'hagi pogut explicar bé el cas, que us hagi aclarit algunes qüestions. A xarxes socials estem a Twitter, no sé si ara l'altre dia dèiem de fer un Instagram, però en tot cas si busqueu Llibertat a Charaf Ibrahim, doncs ens trobareu per Twitter i allà intentem anar posant contingut de tant en tant, i sobretot quan s'acabi aquest confinament doncs us animem a participar en aquest gran acte que estàvem preparant de concerts, de xerrades, i d'alguna manera a seguir aquest cas, a continuar treballant, a replicar aquest model que considero que és important de fer en altres parts del territori. I ja ho sabeu, a mi que em ve un altre, és raro això de fer... Quines expectatives teniu? Podria ser que sortissin aviat? No, tal com he explicat, no tenim expectatives que sortin aviat perquè s'ha demanat fins a 3 vegades la llibertat, 2 d'elles directament a l'Audiència Provincial, que diguéssim és l'òrgan judicial, diguéssim, jeràrquicament superior a l'òrgan que ha pres la primera decisió, i ho ha dit que no, tot i haver posat molts bons arguments sobre la taula. Per tant, creiem que no sortiran fins que celebrem el judici i el guanyem a la sala. I per guanyar-lo a la sala necessitem un bon advocat, que ja el té, però el que necessitem també és pressió social de totes nosaltres. O sigui, hem d'evidenciar que això és una decisió injusta i hem d'estar al seu costat. Què es pot fer per trencar la visió negativa que algunes persones tenen sobre els menes? Bé, no sabria què dir-vos o dir-vos masses coses. Podríem començar amb la lectura, però no n'hi ha prou. Doncs pica molta pedra. Jo crec que és important que les organitzacions socials, totes les persones que estem treballant per la transformació social, puguem abanderar el discurs antiracista com un tema transversal, i és que l'hem de treballar, no queda més. Vull dir, hem de picar pedra a la nostra comunitat, no hem de deixar passar ni una en el sentit d'actituds racistes, les hem de denunciar totes. Aquí a Girona tenim un col·lectiu que treballa concretament, que és l'Espai Antiracista de Girona Sal, que fa un treball brutal de denúncia a les denúncies sobre el racisme institucional, sobretot, i ara mateix parlant de menes, hi ha una tancada es diu la tancada per drets, que són tot de joves que o bé estaven al circuit d'infància i han quedat al carrer, o bé directament no van passar perquè se'ls va considerar que eren majors d'edat, i estan fent un treball molt xulo. Ara estan amb el tema del Covid, se'ls han posat estan a l'alberg de Girona i estan reclamant el que tota persona necessita, que és pa, sostre i treball. Em pregunten aquí. Bueno, aquí hi ha algú que em comenta: deixar de dir-los menes és un bon primer pas. Sí, certament, és una imatge, ja és un home amb una càrrega pejorativa o que certa opinió pública l'ha associat, diguéssim, a
a una delinqüència o tot plegat. Tempos aproximats. Per quan s'espera el judici tenint en compte el delay que segur provoca el moment actual? Mira, com he dit, o sigui, primer apuntar amb el tema que provoca aquest moment. El poder judicial s'ha aturat, els processos penals amb causa en penta i que d'alguna manera això provoqui un relaxament també general a el que serien els funcionaris que es dediquen a això, al Ministeri Fiscal o així, però això, com explicava, estem a l'espera que les acusacions facin l'escrit de qualificació, llavors la defensa haurà d'evacuar el seu i això llavors passa del jutge d'instrucció al jutge que ha de fer el judici i a marcar data. Llavors, en el fons podria passar en qualsevol moment que es fes aquest primer escrit del Ministeri Fiscal, que la defensa contestés i que ens marquessin data, i això jo et podria dir que podria ser el juny, o que podria ser el juliol, o que podria ser el setembre, no ho sé. Esperem que sigui d'aquest any. En principi les causes que són, parlar parlar de justícia i amb aquest poder judicial, però en principi el que són causes en pres han d'anar més ràpides, perquè com he dit al principi de tot, una persona que estava en preventiva no perd la seva condició de presumpte innocent. Llavors pots estar acusant una persona que no és culpable de res en presó preventiva i per tant en principi ha d'anar més ràpid, però bé, que això va passar el 17 d'octubre, com he dit, va ser la detenció i van tancar el sumari fa un parell de setmanes. En tot cas, per la paraula menes o així, el Safil l'Ibrahim no entrarien ara mateix dins aquesta descripció, perquè per començar són majors d'edat i estaven fent el seu procés com un jove qualsevol, amb moltes més dificultats per la situació administrativa que es troben, però és que a mi m'agradaria d'alguna manera posar un punt de normalitat. L'Ibrahim vivia en un pis i tenia el seu projecte d'estudis i tirava endavant, i que aquí les traves que es troben aquests joves són administratives, és a dir, són el fet aquest de que no se'ls permet arribar a un permís de treball que els permeti accedir al mercat laboral com puc estar fent jo, que no tinc cap tipus de problema. Tot i que és veritat que això no sé com ha quedat o si ha quedat aturat, que fa 3 setmanes van anunciar aquest govern tan marxista que tenim, que semblava que en els joves que havien estat tutelats sí que se'ls atorgava aquest permís ara, però vull dir que aquestes són les traves més grosses que es troben a aquests joves. I després les altres traves, diguéssim, són els abusos que tenen dels poders públics, que aquestes mirades racistes, vull dir, nosaltres estem cansats de veure actuacions en aquest cas els Mossos d'Esquadra, perquè són la policia encarregada d'ordre públic així de manera general aquí a Catalunya, tinguem unes actituds absolutament racistes. Vull dir, ja sé que m'estic anant de la xerrada, però aquests dies hem estat denunciant també casos d'un altre cop de detencions estereotipades, és a dir, jo quan surto al carrer a mi ningú m'ha aturat. En canvi no hem parat de veure vídeos que corren per les xarxes o aquí jo no hem parat de denunciar que hi ha una persecució sistemàtica per part dels Mossos d'un perfil àrab, no? Mira, si va en bicicleta es pressuposa que l'ha robat, es pressuposa que el que està fent, ell no té justificació per saltar-se el confinament, i potser li m'estic saltant el confinament perquè vull anar a passar i vull anar a mirar coloms, i el jove aquest està anant a comprar el súper, però qui aturaran serà ell, no? Llavors, les traves més grosses que tenen aquests joves, diguéssim, és sempre dels poders públics, i llavors nosaltres hem de mirar que
replicar discursos racistes i a combatre-los tots fins a la mort. Gent, si us sembla, ara sí que us deixo aquí. Ha sigut un plaer, ha sigut una cosa una mica estranya, però jo crec que ha estat bé i ens veiem fora quan acabi aquest confinament. Que vagi bé. Adéu.